Ràdio Arenys, 30 anys avançant amb tu. Molt bon dia, benvinguts al Dominical. Avui una mitjoreta més tard del normal. Avui comencem al migdia, a les 12, perquè avui és el dia del debat electoral. Cada 4 anys tenim una cita aquí a Ràdio Arenys i des de fa un parell de legislatures aquí en aquesta sala, la sala Josep Maria Arnau, que ja està bastant plena. Per tant, tots aquells oients que vulguin venir al Calissai i vulguin assistir en aquest debat electoral encara ho poden fer, encara hi ha cadires buides. I qui no ho vulgui, doncs, podrà seguir aquest debat a través de la ràdio, a través de Ràdio Arenys. A partir d'ara mateix començarem aquest debat, que tindrà una dinàmica molt senzilla i que ja hem explicat als candidats. Començarem una presentació i una pregunta directa en cadascun d'ells i després farem la valoració del mandat que acaba, el mandat d'aquesta legislatura. Cadascun tindrà 3 minuts per explicar-se i després 2 torns de rèplica i contrarèplica. A continuació farem una pausa per la publicitat i abordarem un segon bloc on els candidats faran les propostes dels seus programes electorals, també amb una intervenció primera i després 2 torns de rèplica i contrarèplica. Farem una altra pausa i donarem pas a les preguntes dels oients, del Twitter i també de les persones que es troben a la sala. Les farem totes de cop, per tant, aquelles persones que estigueu a la sala podeu aixecar la mà i els nostres companys de la ràdio us prendran nota, així mateix com els oients poden trucar al 93-795-7912 des d'ara mateix també i els recollirem la pregunta per després traslladar-la als candidats. I acabarem amb... Els candidats respondran a aquestes preguntes i després tindran un minut per demanar el vot. Per tant, senzill, però dens. Sempre que parlem de debats, quan hi ha més de 2 persones, doncs és més complicat. Avui en són 7, igual que l'anterior legislatura. Per tant, els demano respecte pel temps, concreció, síntesi en els seus missatges, perquè així serà més ric aquest debat i aquest contrast d'idees entre tots vostès. Bé, sense més preàmbul, els presentaré els candidats avui a la sala Josep Maria Arnau. Els hem de dir que, en fi, tampoc descobrirem res, però excepte Ramon Vinyes, que és l'alcaldable del Partit Socialista, tots són nous com a cap de cartell en aquestes eleccions. No obstant, la majoria d'ells tenen experiència a l'Ajuntament com a regidors, excepte la candidata del Partit Popular, Belén Quintero, i el candidat de candidatura d'Unitat Popular, en David Caldeira. Comencem per David Caldeira. Bon dia. Bon dia a tothom. La pregunta directa és, vostè per què és el millor candidat? Per què és millor que la resta de candidats? Bé, jo penso que sóc el millor candidat perquè encapçalo un projecte fet doncs, per un grup de gent molt implicada en el teixit associatiu del poble, perquè som gent amb idees noves i pensem que podem aportar una alenada d'aire fresc al proper consistori. Àlex Acero, el candidat de Bloc Municipal que agrupa Via Reagrupament i Solidaritat Catalana per la Independència. Vostè per què és millor candidat que la resta? Doncs mireu, bon dia. Perquè visc a Arenys, m'estimo a Arenys i estic treballant per Arenys. I perquè fa molts anys ja que coneixem el territori, treballem, ens preocupem per la gent i liderem, encapçalem un projecte que, a més, està clavat amb les necessitats de la gent i en un moment especialment com el que estem vivint ara, en el que es necessita gent amb el cap ben fred, amb el cap ben posat i tirant endavant les propostes econòmiques. Belén Quintero és la candidata del Partit Popular de Catalunya i es presenta per primera vegada. Vostè per què és millor candidata? Bueno, perquè crec que podem aplicar la política que creiem necessària a Arenys de Mar, perquè m'ho crec, perquè m'ho crec aquest projecte i perquè estimo el segura de poder assumir tot el que m'he proposat. No? La Sumballiu, regidora de govern en aquesta legislatura, també es presenta per primera vegada com a cap de llista per Iniciativa per Catalunya Verds. Vostè, Sumballiu, per què és millor que la resta? Bon dia a tothom. Doncs perquè sóc una persona propera, dialogant, treballadora, perquè vull un ajuntament pròxim i transparent i vull canviar la visió que teniu tots a Arenys de Mar dels polítics, de la feina que estem fent a l'Ajuntament. Jordi Pera, també regidor de govern, per Esquerra Republicana de Catalunya, és la primera vegada que es presenta com a cap de llista. Bon dia. Per què vostè és millor candidat que la resta? Bé, bon dia a tothom. Bé, jo sóc el millor candidat, crec que sóc el millor candidat perquè porto un bon equip, unes bones gent,
un equip que està compromès amb Arenys i que toca de peus a terra, que pensa fer una feina coherent, però sense volar, sense fer volar coloms. Per això creiem que som un bon equip i en aquest equip algú l'ha de conduir. M'ha tocat fer-ho a mi i per això crec que som el millor candidat i el millor equip. Ramon Vinyes és l'alcalde d'Arenys de Mar i també repeteix com a cap de llista del Partit dels Socialistes de Catalunya. Bon dia, senyor Vinyes. Per què vostè és el millor candidat? Hola, molt bon dia a totes i a tots. Però jo crec d'entrada que tinc una experiència de 30 anys treballant per l'administració pública des d'empreses privades i treballant des de l'administració pública. A més, aquests 4 anys d'experiència que he estat a l'alcaldia d'Arenys de Mar. Però no només això, el programa, la gent que porto darrere i després per la il·lusió i les ganes de treballar que tinc. I Estanis Fors és el candidat de Convergència i Unió. Ell ha estat regidor i és regidor encara de l'Ajuntament d'Arenys de Mar. Bon dia. Vostè bon per dia. Què és millor candidat que la resta? Bé, bon dia. Mira, jo crec que nosaltres, la nostra llista, representa la regeneració política que Arenys de Mar necessita. Som una llista que tenim molt clar que estem sota l'aixopluc de Convergència i Unió, però és una llista que dona molta més prioritat al poble que al partit. I, per tant, crec que absolutament això és un fet fonamental que fins ara no havia passat mai. I perquè tenim clar que estem preparats per governar. Bé, doncs, fetes les presentacions, ja saben cadascú d'ells doncs, quin és el motiu pel qual doncs, creuen ells que són els millors acabaran sent els que guanyin i per tant el diumenge que ve la paraula la té la ciutadania, els arenyencs i arenyenques que podrem anar a votar. Comencem el primer bloc de debat. Anem a fer un balanç i una valoració d'aquesta legislatura que s'acaba, d'aquests 4 anys de govern. Començarem per el grup que té menys representació, per la candidatura d'Unitat Popular, per David Caldeira. Quina valoració en fa? Quina nota posaria en aquest mandat que acabem? Ha sigut una bona fórmula de govern la que hem tingut? Bé, quan nosaltres vam presentar el nostre projecte polític, el primer que vam dir és que parlaríem, treballaríem el present i faríem propostes de futur i especialment el que s'havia fet en el passat, fet estava i per tant no calia qüestionar el què ni el qui. Ara bé, també podem fer un balanç. Realment, respecte al territori i la mobilitat, s'ha aprovat un pla d'ordenació urbanística que permetrà seguir trinxant el territori. Nosaltres no ho haguéssim fet. Nosaltres no ens volem sentir dir als nostres fills, als nostres nets, vosaltres heu posat una llosa sobre Arenys. També pensem que hi ha hagut un augment en el trànsit de la Riera, quan el que vol la CUP precisament és reduir-lo, que queden desateses zones d'Arenys respecte al transport públic, especialment aquelles més llunyades del centre urbà, i que s'ha perdut el control i la gestió de l'aparcament en espai públic quan és aquest el problema més complex que tenim a la vila. Respecte a l'economia, s'han externalitzat serveis públics, la cuina del geriàtric, per exemple, i això implica una precarització de la cuina del geriàtric i d'altres serveis, i encara estem pendents... Sí, sí. Perdoni, no compta pel temps, eh? Si es decanta una miqueta el micròfon se li sentirà molt millor aquí a la sala i sobretot a casa. Perfecte. Digui. Encara estem pendents de fer un viver d'empreses del xifrer i també pensem que la promoció local s'ha de treballar de forma transversal, no explícitament, no exclusivament des de l'àmbit econòmic. I pensem que han hagut de passar 4 anys per començar a visualitzar un intent de rendibilització del patrimoni com a reclam turístic. Respecte a la cohesió social, es parla d'adquirir, comprar nous edificis quan no es rendibilitzen els que ja tenim. No s'ha potenciat el Calissai com l'hotel d'entitats viu, i accessible a un punt de trobar recurs i motor del teixit associatiu. S'ha deixat de banda el jovent com que només se'l té en compte per barraques i s'hagués hagut de prioritzar la participació del Consell de Joves en la taula permanent representants del món associatiu laboral arenyent i no s'ha cooperat suficientment amb l'administració per no perdre la sanitat pública i de qualitat. Ja no estem parlant de guanyar, senzillament estem parlant de no perdre un llençol a cada bugada. I finalment, pensem que aquest Ajuntament no ha estat a l'alçada pel que fa a contribuir des de l'àmbit local a la independència dels països catalans, que s'ha fet una política d'amagar el cap sota l'ala pel que fa a l'ús institucional dels símbols nacionals. Això vol dir, per exemple, que el passat 23 d'abril Sant Jordi no hi era la senyera penjada a l'Ajuntament. Nosaltres el que diem és que per Sant Jordi hi ha de ser-hi, però hi ha de ser-hi la resta dels 365 dies de l'any i no d'un domàs, sinó d'un màstil. Aquesta és la nostra valoració per aquests 4 anys passats. Gràcies. I una nota, ràpidament? Bé, tot es pot millorar, però també tot podria ser pitjor. Nosaltres pensem que un 5 és adequat. Un 5, molt bé. I Àlex Acero, del Bloc Municipal, quina valoració em fa d'aquest mandat en el qual vostè ha estat a l'oposició? Molt bé. Bé, jo recordant una mica també els punts més destacats dels programes electorals del 2007, doncs aquests foren primer, el tema de la recollida selectiva. Afortunadament s'ha posat en marxa, tot i que en el darrer moment i de forma incompleta, discriminant un altre cop els residents de la part de la Riera, l'Arenys Nou. Punt 2.
S'ha aprovat per fi el nou pla d'ordenació urbanística, però també en el darrer minut de la legislatura i amb importants serveis pendents de solucionar. Punt 3. El cobriment del Rial del Bareu. Abans del maig del 2007, tots els partits s'havien posat d'acord per tirar endavant aquesta obra. Es tenien els diners i s'havien començat. 4 anys després, l'obra està aturada, el risc s'ha incrementat, el pressupost s'ha multiplicat per 3 i els diners no es tenen. Punt 4. La participació ciutadana. En aquest mandat s'han convertit patronats que encara decidien en consells pseudo-participatius sense caràcter vinculant. En canvi, el clam de 3.000 persones d'Arenys de Mar demanant aturar el fals projecte de regeneració mediambiental de la tercera platja és ignorat pel govern. Punt 5. Promoció econòmica, que més valdria dir despromoció econòmica. Podem afirmar categòricament que aquest ha estat un dels governs més hostils amb el sector econòmic de la vila. De tots són coneguts els agres conflictes amb els paradises del mercat municipal, amb els guinguetaires i amb els comerciants de la vila. Aquests conflictes podien haver representat la pèrdua de més de 50 llocs de treball. Punt 6. La riera per les persones. Una aposta per reduir la presència de vehicles a la riera. Deu ser que els cotxes estacionats no són vehicles. Doncs el govern municipal estava disposat a incrementar en 25 anys més la concessió de la zona blava de la riera, hipotecant aquest espai als vianants. Per sort, el VIA ho va aturar. I 7, i conclusió, el bloc considera que s'ha avançat molt poc en algunes qüestions i en altres, que són claus, s'ha retrocedit notablement. Aquesta opinió és majoritària i va quedar també recollida en una enquesta on més del 60% dels arenyencs i arenyenques considerava que el poble o estava igual o havia retrocedit. Quina nota li posaria al govern? Doncs mireu, un 5 pelat. Un 5, molt bé. Belén Quintero, del Partit Popular de Catalunya. Vostè, quina valoració en fa d'aquest mandat? Bueno, primer agrair a Ràdio Arenys que l'organització d'aquest debat, que ens ajuda a acostar-se a tots vosaltres, no? A tots. Bueno, tot i que aquest mandat no ha sigut gens fàcil, creiem que es poden fer les coses amb més coherència i amb molta més insistència o més constància. El tripartit creiem que ha estat condemnat al fracàs des del principi, ha estat condemnat al desacord constant i el que ha provocat que cada un vagi tirant pel seu compte, cosa que provoca molt esgotament i poques ganes de seguir endavant. Sí. No consensuar provoca no decidir o bé decidir malament. Un govern que no ha escoltat ja no sols a la ciutadania, sinó tan sols als altres grups polítics. I quan s'ha demanat opinió als veïns, la majoria de les vegades no s'ha fet o s'ha fet malament. Això provoca el que està passant, potser la desconfiança de tothom. Perdó. Nosaltres encara no hem tingut representació dintre. Sí que hem tingut representació dintre, però no tenim tota la informació. Per tant, farem una avaluació presa des de fora. Després de parlar amb diferents entitats i veïns, la impressió que he tingut ha sigut de la gran falta de comunicació amb el poble, amb les persones que realment estan preocupades pel futur del poble d'Arenys. Aquestes persones que el Partit Popular creien que són els nostres ulls per poder realment veure la problemàtica existent a la nostra vila. Perquè per solucionar un problema s'ha de viure i s'ha de patir. I per poder trobar la millor solució s'ha d'escoltar i després s'ha d'actuar. Un projecte del Bareu fa 5 anys o més, ho desconec, i sense resoldre. Unes valoracions de treballadors a correcuita, policia mal pagada i treballant per decret, dificultat constant en poder obrir un nou negoci, poca formació pels joves, molta dificultat amb l'administració, moltíssima dificultat amb l'administració. Aprovació del POM també a correcuita, no? I altres coses que potser tampoc conec tan bé com per poder dir-les. No? Bueno, tot així, el Partit Popular vol mirar endavant i no volem perdre temps tampoc en crítiques del que s'ha fet malament o de que a nosaltres ens sembla que s'ha fet malament o que simplement creiem que s'hauria d'haver fet de diferent forma. Per això, encara que estem convençuts que un altre tripartit seria molt negatiu pel poble, també volem defendre el consens entre totes les forces polítiques per aconseguir que Arenys doncs sigui una vila envejable per tothom. Gràcies. Valoració. Sí, una nota.
Posaríem també un 5. Un 5. Molt bé. El següent a intervenir és Assum Balliu, que és la candidata d'Iniciativa per Catalunya Verds. Vostè ha format part del govern. Quina valoració en fa? Jo sóc més optimista, eh? Jo he posat un 7 al govern, sí. Molt bé. Doncs té el torn de paraula. Bé, doncs, les tres forces polítiques que hem format part del govern d'Entesa i Progrés Municipal d'Arenys de Mar vam acordar presentar a la ciutadania un document que reflectís l'inici del mandat, el compromís i la previsió de l'actuació municipal. Fa 4 anys es feia públic el que seria el full de ruta municipal a partir del qual ens organitzaríem el treball i faríem públiques les prioritats i les polítiques. Ha estat la primera vegada que des de l'Ajuntament ha fet aquest exercici per elaborar un pla d'actuació municipal, el PAM. Un procés que ha anat acompanyat del compromís de buscar nous mecanismes i afavorir la participació ciutadana en les decisions municipals i també de millorar la capacitat d'atenció ciutadana a tots els nivells. Iniciativa, hem complert en aquest govern, amb escreix la feina. L'acompliment de la majoria dels punts reflectits al PAM és alt i ens podem sentir satisfets, tot i que no ha estat un mandat gens fàcil. La situació de crisi econòmica i els moments de la conjuntura actual ho han complicat tot. Governar en coalició sempre és un exercici d'estirar i arronsar, de responsabilitat política, de poder fer i alhora tenir que renunciar. Malgrat tot, podem dir que s'ha fet el que s'ha pogut, buscant l'equilibri, sempre amb el realisme de la situació econòmica que ens ha tocat viure. I també ens ha quedat molta feina a fer, que caldrà seguir treballant en el decurs dels propers anys. Podríem dir que ha estat un mandat insòlit en inversió pública, que trigarem a tornar a veure repetida aquest volum de diners i actuacions. Estem satisfets d'haver pogut fer obra pública, urbanització de la Riera, platja Cassà, carrers al nucli antic, ampliació del pavelló, entre d'altres. Però en especial, des d'Iniciativa, hem acomplert els objectius que ens havíem proposat amb les millores de l'escola Joan Maragall, la nova escola Cinera, la nova escola Bressol. Es va apostar per educació i hem aconseguit fer un pas de gegant. També s'ha fet una aposta important a les energies renovables, en especial en condicionant aquest edifici, el Calissai, o sostenibilitat energètica en equipaments públics. Hem assolit els principals compromisos pels quals Iniciativa es va presentar fa 4 anys, fer un ajuntament més proper, retrobar el diàleg amb els col·lectius que estaven molt distants. Hem treballat amb els joves, i molt, però ens queda molt per fer. L'aposta per l'espai jove ha estat un encert, l'hem revitalitzat. Hem treballat amb la comunitat educativa, hem consolidat consells escolars. Amb cultura hem creat noves dinàmiques molt més participatives en el treball diari. Des de la comissió de festes fins als museus i tots els equipaments d'Arenys de Mar. Hem avançat per fer un Arenys més habitable i més sostenible, amb l'aposta amb el transport públic. També hem fet un Arenys més ecològic. Estem satisfets, molt satisfets, amb l'aplicació de la recollida selectiva i de com funciona el porta a porta, de l'èxit col·lectiu assolit. Ens hem carregat d'experiència en gestió pública. I hauríem fet moltes més actuacions si disposéssim de més recursos. Hem après com es fan i de com no s'han de fer les coses. Hem treballat en proximitat, en diàleg, en transparència. Hem après a fer l'exercici de realisme de dir es fa tot el que es pot i sovint s'ha fet difícil i complicat fer tot allò que volíem fer, però la feina feta ens avala. Jordi Pera, el candidat d'Esquerra Republicana a Catalunya, també ha sigut un dels membres del govern. Quina valoració en fa de la feina que ha fet? Bé, nosaltres fa 4 anys, doncs, ens vam presentar davant de la ciutadania, els vam demanar a la ciutadania el seu suport per poder entrar en l'Ajuntament, per poder ser decisius i poder formar part d'aquest govern. Gràcies, doncs, a les persones que van fer confiança, vam poder entrar a formar part d'un govern. Un govern que Arenys mai sol ser un govern d'un sol grup polític. Això, d'entrada, el que vol dir és un govern, doncs, de consens. Un govern on les coses no són tal com un les vol, sinó com les volen altres companys de govern, però sempre amb un objectiu clar, que aquesta cosa faci avançar, aquesta solució, aquesta visió, faci avançar el nostre poble, que és el que ens porta a tots els que estem aquí avui i a tots els que hi érem, doncs, en les passades eleccions, a presentar-nos i a assumir aquest compromís amb la ciutadania. Durant aquests 4 anys s'ha fet molta feina. S'ha fet, jo penso, una feina important. Alguns companys ja han dat dades de què s'ha fet, de què s'ha incidit. Seria llarga la llista de coses que hem fet. El POUM, les modificacions, doncs, aquí al Calissai, el tema de les energies renovables, l'escola Bressol, que està iniciada ja, l'escola Cinera,
en el lloc de promoció econòmica, s'ha estat incidint amb els insertors laborals, sempre que hi ha hagut concursos públics d'empreses importants, s'ha treballat després, perquè no abans, perquè no abans, perquè la llei no permet fer-ho abans. Per això s'ha de fer després, quan algú guanya el concurs, és anar-lo a veure, anar a parlar amb ells i dir, escolteu, ara ells tenim una bossa de gent amb atur. Podem mirar primer aquestes persones abans d'anar a buscar un altre cantó? Això ho hem fet, això ho hem fet. Hi ha algú que diu, això s'ha de fer abans. No, la llei no ho deixa fer abans. Això s'ha de fer quan toca, que és després. Hem incidit en totes les polítiques municipals, hem intentat i hem estat fent passos importants per acostar l'administració al ciutadà. S'ha creat una oficina d'atenció al ciutadà, anant cap al que podríem entendre com la finestra única, on podem anar a un sol lloc i fer els tràmits. No hem arribat encara al final, no hem assolit una finestra única, no, però estem en el camí de fer-ho. Hem modificat algunes coses de l'administració interna, ens hem apostat per una forma diferent de fer. A partir del mes que ve, de l'1 de juny, tindrem un nou secretari a la corporació. Això és important, això és molt important. Fa un mes tenim un nou interventor. La dinàmica de funcionament interna s'hi ha de treballar. Això segurament no es veu, però això és gestió. És gestió que s'ha de fer. El que es veu a fora és una part de la gestió. Però nosaltres no som tècnics, ens dediquem a la política i ens dediquem un temps curt de la nostra vida per servir a les persones perquè tenim voluntat de servei. I aquesta és la feina que hem de fer, la de gestió. Molt bé. Quina nota li posa el govern? Bé, jo sóc més optimista que alguns companys. Jo penso que entre un 7 està bé. El que passa que la ciutadania és al final qui acaba decidint si ho fem bé o malament. Molt bé, un 7. El PSC presenta, torna a presentar Ramon Vinyes, com dèiem, és l'alcalde d'Arenys. Vostè quina valoració fa de la feina que ha presidit? Esclar, aquí, bueno, d'entrada tothom ha aprovat la gestió d'aquests 4 anys. Això és una cosa positiva. Bueno, encara falta... A l'espera, però d'entrada tothom ho ha estat aprovant, a l'espera de... Espero que ara no canviïs la nota. Nosaltres, naturalment, és un notable. O sigui, un notable. Un notable pot ser un 7 o pot ser un 8, eh? Doncs cap al 8 més aviat. Cap al 8, molt bé. Cap al 8 més aviat. I ara explicaré el per què. Doncs digui. En aquests 4 anys s'ha fet molta i molt bona feina. I primer de tot pactant-la amb unes forces polítiques i després fent un pla de mandat que ha estat exposat i al qual nosaltres hem donat comptes d'aquest pla de mandat. Ara, segur que en tot no hem encertat, segur que hem fet fallos, segur que hem fet errors, segur que hi ha limitacions, però malgrat tot el resultat global és, jo diria, molt positiu. I aquesta és per això la nota que he posat. 4 eixos per valorar-ho. Primer, un poble per passejar, per viure'l, amb una gran empenta urbanitzadora però tampoc aliena al medi ambient. S'ha urbanitzat Platja Cassà, s'han suprimit les barreres arquitectòniques a la Riera, s'ha urbanitzat la Riera des de l'Ajuntament fins a l'Olivar, s'ha urbanitzat l'entorn del Xifré, s'han urbanitzat tota una sèrie de carrers que portaven molts anys de retard i encara en falten molts Arenys de Mar, i tot això també, a més, siguin escrupolosos amb el medi ambient, com es demostra la gran tasca que s'ha fet a les platges. Un ajuntament proper i eficaç. S'ha creat l'oficina d'atenció al ciutadà obrint 2 tardes a la setmana, informatitzant els expedients. També s'ha gestionat l'arxiu administratiu. En 4 anys s'ha invertit més en l'arxiu que no pas en 30. Els documents en aquest ajuntament es perdien. En participació, s'han fet per primera vegada pressupostos participatius. Reorganitzant patronats i creant consells. Atenent a tothom, no sempre s'ha pogut donar la solució a la persona que venia, no sempre s'ha pogut, però sí que s'ha escoltat a tothom. I quan era un problema entre veïnatges, hem creat el servei de mediació entre veïnatges i també atenent a les entitats. Per ser eficients, quan ha convingut, el que hem fet ha sigut fer expedients amb algun funcionari. Un poble, tercer eix, preocupat per les persones. En l'àmbit de la dona hem creat l'oficina de la dona i el servei de mediació familiar. En serveis socials, amb ajut directes, creant el banc de temps, l'assessoria jurídica en temps de crisi i augmentant 3 pisos socials. Per la gent gran, fent l'equipament de gimnàstica al parc de la gent gran, el suport a les entitats, o creant el Consell, amb esports, fent les grades i el vestidor en el pavelló esportiu i els circuits esportius. Per a salut, fent la planta baixa del geriàtric, que d'aquí a poc esperem que estigui obert ja per fer rehabilitacions a les tardes, i gestionant l'ampliació del CAP. En ensenyament, l'escola Cinera fa 4 anys no se sabia ni quan es faria, i s'ha fet amb aquest mandat, la nova escola Bressol, la sala nova Joan Maragall. I després atents a les grans infraestructures que històricament ens tocaven, la Nacional 2, la variant de Valldegata, la remodelació futura llàstima de l'empresa que va fer fallida de la Renfe, o el canvi de la Nacional 2 i el pas Arenys de Mar a Arenys de Munt. Aquestes
actuacions em permeten fer tres afirmacions. Hem complert gran part del compromís amb el que ens vam presentar a les eleccions. Era la nostra obligació, però d'altres no ho haguéssim fet. Segon, el centre d'aquestes actuacions ha estat fer la vida millor als ciutadans i ciutadanes d'Arenys de Mar. I tercer, tot això s'ha fet sense hipotecar les finances municipals. Estanis Fors és el candidat de Convergència i Unió per a aquestes eleccions. Vostè ha estat en el govern, també ha estat a l'oposició en aquest últim mandat, el govern l'anterior fa dues legislatures. Ara vostè es presenta com a cap de llista. Quina valoració fa del govern que vostè ha vist des de la bancada de l'oposició? Miri, jo crec que amb tantes inversions aquest govern ha d'haver tret molt bona nota, perquè ha sigut el govern, no aquí, a tot arreu, on hi ha hagut més inversions. Jo crec que com a mestre que sóc necessita millorar. Per tant, un 4 i sigui un bon noi. Molt bé, doncs ens ho valora, sisplau, aquest 4? Mire, en aquest mandat s'han fet coses molt positives, i estic d'acord, però la gestió d'aquestes ha estat nefasta. La Riera ha estat una obra demandada pel poble, que s'ha fet possible, i tant, però sense diàleg amb el sector del comerç, sense consens sobre com s'havia de tirar endavant aquestes obres, sense cap mena de sensibilitat envers les particularitats de cada negoci. La seva mala gestió va afectar de manera determinant els comerciants i els usuaris, sobretot al començament de la crisi, i el pitjor va ser no trobar ni diàleg ni voluntat d'acord. El complex esportiu, un any d'obres, 800.000 euros ens hem gastat, però ara quan plou no s'hi pot jugar perquè hi ha goteres. T'assentes allà a les grades i no s'hi veu la pista, no es veu el marcador. Els nanos volen entrenar i si els vestuaris no estan oberts no s'hi pot passar. Crec que és un exemple d'una molt mala gestió. Les obres del segon pla Zapatero. Més de 6 mesos han tardat molts veïns en veure complir les seves obres, d'acabar les obres i han tingut parat. I escolti, jo vull des d'aquí recordar els veïns doncs, del carrer Frederic Marès, de Sant Ramon, de la Torre, del carrer Bisbe Pasqual, de Vilamateu, de Sant Josep, que han estat deixats de la mà de Déu. I lluny de buscar el consens i la complicitat entre tots i buscar solucions, han fet una fugida endavant confiant que el pas del temps anés solucionant les coses, però tenen memòria aquests veïns. I podíem seguir. On són els pisos socials del Bareu? On són les obres del Bareu? On estan les obres de Sant Elm, que tenien que estar acabades la segona fase i que encara queden serveis de la primera? On està el mercat municipal? I tant, i tant, i tant, que si seguíssim el PAM, jo no veig gaires coses ben acabades. Vostès han viscut del pla del mandat Zapatero, és veritat, però és que tots els pobles de l'Estat hi han viscut, perquè per primera vegada tots els pobles han tingut la màxima inversió. I sobretot, han viscut dels projectes presentats per Convergència i Unió el mandat passat i que estaven fets, empastats i amb els diners. L'escola Cinera, el pàrquing del Xifré, la canalització del clavegram de Platja Cassà, l'enjardinament del Xifré, l'entorn del Xifré, el camp de futbol, la gespa. Teníem els diners per la compra de les clareses, les obres del Maragall, i els hi vam deixar 1.200.000 euros a caixa. I s'han deixat obres fonamentals. On són les graderies del camp de futbol? I les clareses? I l'ampliació del teatre principal? I l'ampliació del CAP? I el Bareu? I el mercat? Aquest ha estat un mandat amb 3 governs diferents, cadascun en la seva parcel·la i amb una falta de comunicació d'entesa evident que ho heu vist tots. El tema de la selectiva, en tenim el casc antic, però ni els veïns de Sant Elm ni de Saboada no en tenen. Amb el tema de l'aparcament de la part alta de la Riera, del Mercat o de l'Escola Bressol. Per conclusió, ha sigut un mandat de supervivència, però poden dir que la culpa no ha estat de la crisi econòmica, sinó la realitat ens demostra que tenint diners no els han sabut gastar i que per tant ens queda el gust d'un molt mal govern. Molt bé, acabat aquest torn, hem fet la mitjana i el govern aprova amb un 5-8. Malgrat el 4 que li ha posat Convergència i Unió. Ara és el torn de rèplica i contrarèplica. Qui vol començar? Ramon Vinyes. Del que ha anat dient tothom, jo és que em sap greu que inicialment no t'he pogut escoltar, perquè a més habitualment dius coses molt interessants, però avui m'ha costat molt escoltar-te i per tant no podré fer una rèplica, em sap greu. Escolta'm, a veure, el Bareu, el que diu el Via. Diu, els diners hi eren? Sí, ho sap que hi eren els diners? Com ho sap vostè que eren els diners? No hi eren els diners. Ni l'Ajuntament havia destinat diners, ni la Generalitat de Catalunya havia destinat diners. Vostè és qui no està dient la veritat.
El projecte, sort que no es va fer, era un mal projecte. Mal projecte que hagués fet que s'hagués ensorrat alguna casa allà en el Bareu. No només això d'aquí, sinó que la por és que un cop començades les obres treuen el contractista i comença a tenir un problema allà amb una ACA que no tenia diners perquè no va consignar tots els diners. Per tant, un problema importantíssim. Sort que es van aturar les obres d'un mal projecte. I els diners no hi eren. I miro vostè l'Ajuntament i miro vostè l'ACA si eren aquests diners. Un conveni el firma tothom. Posar-hi diners és una altra cosa. Tercera platja, recordem-ho que la fa la Generalitat, la tercera platja. Escolta'm, serà la Generalitat que decidirà si es fa o no es fa al final. La concessió de la zona blava, diu, parla dels 25 anys. Ja m'agradarà veure quina proposta té vostè per fer la zona blava. Jo li dic una, a mi m'interessa més que ara actualment els ciutadans d'Arenys de Mar paguin zona blava menor, que és caríssima la zona blava, i en canvi si hem d'allargar la concessió ens sembla que tots actualment estaríem agraïts. I si hem d'allargar un any, dos anys, deu anys la concessió, ara actualment pagaríem menys, que en època de crisi ens aniria molt bé a tots. El Partit Popular, desacord amb el tripartit, naturalment hi ha desacords. És que no som la mateixa força política, si no hauríem anat junts i ara estaríem fent una única coalició. Naturalment que hi ha desacords i polítiques diferents. Ara, val a dir, no vull ser dolent, històricament les crisis més importants que hi ha hagut polítiques en aquest poble han sigut de la mà de Convergència i Unió i de la mà del Partit Popular. I això mirem-ho amb uns quants anys cap enrere. Hi ha discrepàncies? Sí, però hi ha uns punts d'acord molt importants. Després... Se li acaba el temps, senyor Vinyes. Ui. Senyor Cero. Molt bé. Aviam, primer de tot, sobre el tema dels diners del Bareu. L'obra es va començar tot just iniciar el mandat. L'obra no es pot començar si no estan els diners consignats. El 75% dels diners els posava a l'ACA. La resta la posava l'Ajuntament. Per tant, no es pot començar una obra, això per llei, si els diners no hi són. Per tant, els diners hi eren, com a mínim consignats per poder iniciar les obres. Vostès van començar el mandat i al cap d'un temps van acomiadar l'empresa que estava fent la construcció i la van indemnitzar 90.000 euros. El projecte del Bareu, aviam, senyor Vinyes, si vostè s'aclareix, perquè en ple municipal, més d'una vegada jo li he preguntat què passava amb el projecte. Vostè m'ha dit que és que el projecte s'havia de canviar perquè s'havia de millorar. Ara m'està dient que el projecte era dolent. Com és possible que un projecte aprovat per la màxima autoritat en obres hidràuliques, que és l'Agència Catalana de l'Aigua, visat, correcte, vistiplau, de totes les institucions, resulta que aquest projecte és dolent, dolentíssim. Doncs si és dolent, dolentíssim, per què no ha demanat responsabilitats a aquestes empreses que ens han ficat en un forat que ens ha costat un dineral i ara mateix l'únic que fa és passar pàgina i crear un projecte nou que val el triple, la qual cosa ens complica molt el seu finançament. Respecte al tema de la zona blava, el tema de la zona blava precisament té a veure amb la riera, té a veure amb que quan s'acaben de construir les variants, la riera pot deixar d'una vegada de ser una carretera comarcal que suporta no només el trànsit intern, sinó que suporta el trànsit de molts vehicles de pas. Aleshores, si resulta que el dia que deixi de ser una carretera comarcal, que podrem fer una riera més pacífica, més per vianants, resulta que la tindrem hipotecada per una zona blava, que ja tenim prou aparcament. Per tant, estem parlant d'allargar la concessió. El que nosaltres estem dient és que d'aquí, quan caduqui la concessió, doncs podem decidir si tirem endavant o no tirem endavant amb la zona blava. Senyora Balliu. Jo només volia respondre als membres de la CUP i del PP i també a Convergència amb temes que han fet al·lusió a les meves regidories, bàsicament, perquè a principi pels joves. Els joves sabeu que veníem d'un històric de la legislatura passada de força difícil i hem aconseguit en aquest mandat obrir espais de participació, diàleg i hem escoltat i hem estat amb els joves. Aquesta és una. L'altra és el tema de la formació. S'ha ampliat l'oferta d'activitats perquè els més petits i joves d'entre 12 i 12 anys, equipant l'espai jove i tota la regidoria, hagin pogut tenir aquest espai apostant per tota la formació i oferint aquests cursos de manera continuada i permanent. En quant a Convergència i Unió, el tripartit Convergència i Unió PP, recordem que també, no va gestionar bé el tema de les escoles. Precisament vam estar més de 7 anys perquè es pogués posar una escola pública en la zona del Bareu. I en 2 anys i mig hem aconseguit aquest 7 de setembre posar l'escola en funcionament, així com també posar l'escola Bressol que començarà els mes de setembre d'aquest any. Per tant, no em digui que no hem gestionat bé aquests recursos que hem tingut. Gràcies. Jordi Pera, d'Esquerra. Gràcies.
Bé, no entraré doncs, en una discussió perquè penso que val més portar dades. No? En política penso que també hi ha la diferència entre el sistema Mourinho i el sistema Guardiola. Nosaltres preferim el sistema Guardiola, intentem explicar i vosaltres sou els que al final enteneu. En el tema del POUM, s'ha comentat diverses persones, tres grups en concret, han dit que el POUM s'ha aprovat a correcuita, de pressa i sense gaires miraments. Bé, no és cert. El POUM va començar amb el mandat anterior, no l'altre, i va estar aturat dues vegades. Una en el mandat passat durant un any i mig, perquè un regidor es va enfadar amb el seu alcalde i van acabar el jutjat. I això va parar el POUM un any i mig. És veritat i és així. En el segon mandat, quan estem treballant en aquest mandat per acabar el POUM, esclata el cas Pretòria. Nosaltres no hi som en el cas Pretòria, afortunadament. Hi ha altra gent que sí que està en el cas Pretòria. Es para el POUM un altre any i mig, perquè s'ha d'esclarir, s'ha d'escatir. Si Arenys tenim algun problema. I això s'ha de dir. És molt senzill dir el POUM, s'ha aprovat a última hora. I entre altres coses, els grups que han posat pegues en el POUM no trobareu en cap acte de les més de 40 reunions que hi ha hagut en el mandat passat i en aquest mandat, en total, per parlar del POUM, on cap grup dels que ara diu que no està bé, alguns inclús no van anar al ple, però no tenia que votar. Inclús això. Cap acte diu que no estiguin d'acord amb el consens que s'arribava en aquelles coses. I és clar, on s'ha de dir és on s'ha de dir. No val venir-ho a explicar aquí per crear aquests dubtes de les coses. No, no, s'ha de dir en les comissions. Allà és on toca dir això. Allà és on toca dir, escolti'm, jo no hi estic d'acord amb això. I ho discutirem i arribarem al consens. I allà es va arribar al consens. Podem parlar d'altres temes. Parlem de l'aparcament. S'ha parlat, perdó, és doncs, que ja estic fora. Doncs no, ho deixo per després. Senyor Caldeira. Perdoneu. Quan nosaltres parlem del POUM, pensem que estem parlant del territori, per tant, sobre el territori no hi poden haver-hi presses. Llavors, nosaltres el que pensem que ha fallat, o si més no, no estem d'acord, és la concepció global de poble que planteja precisament el POUM. Pensem que s'ha, per exemple, planificat una escola al Breu i s'hi construirà una escola a Bressol al Breu quan prèviament no s'ha garantit que hi hagi uns accessos precisament doncs, perquè hi puguin accedir vehicles com pot ser autocars. Ara al Cinera, quan arriben els autocars, han de passar pel mig d'una urbanització. Per tant, probablement s'hauria d'haver primer garantit totes aquestes connexions i després podem parlar de si s'hi ha de construir o no. Nosaltres no ho haguéssim fet en aquesta banda. També s'ha parlat de fer un poble, que s'ha fet un poble per passejar. Nosaltres pensem que realment no s'ha fet un poble per passejar. S'ha aconseguit una riera molt més ràpida de la que teníem abans. S'ha aconseguit una riera en el qual travessar de ponent a llevant, de llevant a ponent, és tot una aventura. Per tant, nosaltres pensem que així no ho haguéssim fet, i ho hem de dir-ho. Després, respecte a la construcció de pisos socials, nosaltres plantegem que el que s'ha de fer és rehabilitar aquells pisos que ja existeixen. A part d'implicar la construcció, una degradació del territori, el que també implica és un cost econòmic molt més alt. Per tant, es podia resoldre aquest tema fent una borsa de pisos buits Arenys i així evitaríem precisament això, la destrucció del territori. I respecte a la participació del jovent, jo penso que amb els que treballen nosaltres, amb aquelles persones amb qui nosaltres hem pogut fer assemblees, no hi estan gens d'acord. Per tant, doncs, bé, són percepcions diferents. Ja ho vas dir tu l'altre dia, en l'anterior Consell de Joves hi havia tres joves. Doncs bé, no és una xifra molt significativa en aquest sentit. Stanis Forç, de Convergència. Molts temes. Un, sobre el Breu. Com sempre ens hem omplit la boca. Quan un diu tantes mentides, al final se la creu i la fa creure els altres. El tema del Breu va ser un consens de tots els partits polítics. Vull recordar, primer, que no es pot fer cap licitació si no, i els diners no hi són. Això m'estic d'acord amb l'Alex Afero. El 2006, un any abans, es fa l'aprovació inicial del projecte constructiu per canalització del Breu, per unanimitat, un any abans de les eleccions, quan diuen que es van fer dos mesos de pressa i corrents. Per fer una aprovació inicial d'un projecte n'has d'haver treballat un temps abans. El setembre de 2006, expedient constructiu per l'execució de les obres de canalització. I finalment, en el mes de desembre, doncs vam acabar de fer el projecte. Tot per unanimitat de tots els partits polítics. A la Sombaliu, miri, el punt estrella de per joventut era el casal de joves. Zero. Zero. Participació dels joves. Els hi posen un tècnic de participació. Els hi diuen que facin propostes. I després, d'aquelles propostes que van sortir dels joves, no en van passar ni una quan els veïns teníem dret a fer quines obres fessin. Ni una va passar, i ho sap. I l'escola Bressol, vés governat qui vés governat,
perdó, l'escola Cinera, hagués estat feta, hagués governat qui hagués governat. I l'escola Bressol, vostè sap que té moltes deficiències, que està en un primer pis, que hi haurà molts problemes i que el tripartit ha estat a punt de trencar per aquesta decisió. I el tema, em fa una mica de vergonya tenir que parlar del cas Pretòria, quan Arenys de Mar, ni cap polític, ni cap càrrec de confiança, ni cap tècnic municipal ha estat imputat relacionat amb temes de l'Ajuntament d'Arenys de Mar. Mai. I mirin si no el full del sumari. Treure temes de Blanchard, de Rovirola i de Pretòria, a mi sí que em fa pudor i pena. Senyor Vinyes. A veure, diu que vostè va deixar uns projectes, el de la Riera no el va deixar fet, el de segona fase de Platja Cassat tampoc el va deixar fet. Per tant, molts projectes no es van deixar fets. El tema del Bereu, escolti'm, si el problema és tot al revés del que vostè diu, no, és que anem a parlar una llista sense política, i... no, escolti'm, si el problema és que està parlant amb política i té el carnet aquí davant, jo li estic dient una cosa, vam aprovar-ho tots, si tots ens vam sentir enredats, no li estic dient vostè, tots ens vam sentir enredats amb un mal projecte del Bereu. I no m'ho invento jo, amb el nou estudi que es fa es diu, escolta'm, l'estudi no incluïa ni geotècnic ni topogràfic complet i anàlisis profund dels serveis afectats i un sistema constructiu de dubtós èxit. No ens ho inventem nosaltres. Per tant, escolti'm, m'està dient, Sant Elm, falta la segona fase, i tant que sí, quan puguem fer anirem fent les altres fases. També vull recordar que la Generalitat ens deu tots els diners que hem avançat nosaltres per la llei de barris de Sant Elm. Senyor Pera. Sí, no, David, era una puntualització perquè el que tu havies comentat sobre el tema del POU. Jo entenc que nosaltres, el nostre dins en aquest moment, la documentació i el procés del POU entrem una mica desconeixement, més del que pots tenir, el que has vist penjat al web, i etcètera, etcètera. No? Bé, el POU en aquests moments és un instrument que desprograma zones d'Arenys. Què vull dir? Que el pla actual, el pla 84, és molt més expansiu que el POUM presentat. El 43% del sòl en el nou POUM passa a ser sòl no urbanitzable. El 43% del sòl d'Arenys. Vull dir que és una quantitat, jo penso, prou important. En quant al tema dels pisos socials, els pisos socials s'han de fer per llei, perquè quan hi ha un creixement urbanístic, la llei marca que allà hi ha d'haver un percentatge que es dedica a pisos socials. Vull dir que s'han de fer, estem amb tu, que hi ha d'haver, hi ha pisos buits, i hem de fer, hem de mirar com es fa perquè aquests pisos es posin en marxa i entrin dintre el mercat i es faci això. Però és cert que la llei ens obliga a fer els pisos socials i hem de buscar els llocs i fer-se. Senyor Cero. Molt bé. Se sent bé? Sí. Respecte al POUM, bé, jo ja he dit que per fi s'ha fet el pla d'ordenació urbanística perquè estàvem funcionant amb el de l'any 83 i clar, això no podia ser. Era molt important de solucionar problemes que crònicament hem anat arrossegant des de fa masses anys. Per tant, en aquest aspecte positiu, llàstima, com dic, que s'ha aprovat en el darrer minut de la legislatura i amb això, amb importants serveis pendents de solucionar, serveis doncs, de la zona de Pareu Tronqueda, doncs, que hi ha problemes per veure la viabilitat econòmica de poder fer els vials de sortida doncs, per raons de la densitat urbanística que s'ha prevista allà. I això no és una opinió meva, com vostès saben, doncs és l'opinió manifestada pel director general d'Urbanisme de la Generalitat i per tant és un tema que valdria la pena haver-ho resolt. Dit això, sobre el tema del Bereu, és que tornem, vam ser enredats. Escolti'm, vostès han dit moltes vegades que aquest projecte es va fer en dues setmanes, no és veritat, ja ho han dit, 2006, val? Enredats. Per la gent. Sí, senyora Balliu. Bé, jo no vull tornar a reiterar el tema dels joves perquè nosaltres ho segueixo repetint, que venim d'uns 4 anys que eren molt difícils, que hem revitalitzat aquest diàleg, els hem escoltat i hem recolzat totes i cadascuna de les seves iniciatives, totes i cadascuna. A lo del casal de joves, evidentment, estava previst fer-ho a la Raureta, però senyor Stanis sap perfectament que la situació no ha permès que puguem desenvolupar aquell projecte urbanístic. Per cert, Balliu, em dic Balliu, no Balliu, fa 4 anys o més que ens coneixem i encara no sap el meu nom. Una altra cosa, l'escola, l'edifici que m'està dient, no hagués posat en funcionament si no ens hi haguéssim arremangat, si el 17 d'agost no haguéssim estat a peu de canó i ens haguéssim estat allà fent tot el trasllat i amb una comissió de seguiment formada per tots els pares, directors, mestres i l'Ajuntament per tirar endavant aquest projecte, per anar a parlar i per poder portar endavant això. I l'escola Bressol sí, té raó, vam estar a punt de trencar, però perquè no es portava a terme aquest projecte, no es volia portar allà on era i nosaltres vam apostar per això. Senyor Forç.
Jo, sobretot, el tema sempre de conflictes, sempre surt el tema dels conflictes. Nosaltres hem arreglat tots els conflictes socials. Vostè se'n recorda que tenen conflictes amb la policia, amb la gent del comerç, amb la gent del mercat, amb la gent de les guinguetes, amb els veïns de tots els carrers, amb treballadors del geriàtric que els hi ha fet anar en manifestació? Ja està bé, eh? Tot el dia vostès ens han tingut aquí com si nosaltres fóssim abans tan dolents i vostès tenen conflictes com ningú. No havia vist mai una legislatura encrispada. El que passa és que l'oposició no hem fet foc, perquè com que el tripartit ja s'abraien entre ells, que hem d'anar a fer foc, no cal. Nosaltres som una gent que no cal, ni anem a manifestacions ni punxem. Entre ells ja s'han estat matant i l'única manera que tenen quan van juntets, ja es veu, és sempre atacar Convergència i Unió. Senyor Caldeira. Bé, respecte al PUM, certament la CUP el que tenim és la informació pública, que és la que pot tenir la resta de la gent de la sala. És una de les coses que precisament volem millorar. Volem fer una reforma del RUM perquè pugui ser més accessible tota la informació de l'Ajuntament de cara en fora. Nosaltres el que plantegem del PUM, el que comentem del PUM, és que aquest 43 és igual, no són percentatges. Nosaltres el que haguéssim fet és blindar el territori i no construir, sinó rehabilitar. Quan parlem també del tema dels habitatges socials, el que diu la llei és que cal garantir, no cal que cal construir. Per tant, la garantia nosaltres ja la tenim, nosaltres ja rehabilitarem. I és en aquest sentit que nosaltres fem aquesta proposta. Senyora Quintero. Sí, no, jo volia el que ha dit el David, que al POM sí, hi han hagut moltes actuacions, però hi ha molt poca informació. Potser seria convenient també pel govern tenir tota aquesta informació doncs, penjada en una web en què tothom pugui saber el que s'està fent, que realment s'està fent, que tothom ho sàpiga. I una altra cosa, jo vull llançar una pregunta perquè no tinc la resposta. Per què s'ha fet la Riera abans que el Bareu? Si el Bareu és, creiem que és més prioritari per la perillositat que podria tenir. Només això. Molt bé, veig que estan molt animats. Els hi dono un minut més, molt ràpidament. Senyor Vinyes. Sí, moltes gràcies. A veure, el Bareu tots sabem que era una obra plurianual. L'Ajuntament va generar diners a partir d'un conveni, però després algú els ha de posar aquests diners a l'Agència Catalana de l'Aigua i el seu plurianual, la segona anualitat, no estava assegurada. Després vull dir, sobre el tema del CAP que ha sortit abans, tenim l'informe de la directora general dient que aquesta actuació està prevista amb el PEIS i que, per tant, s'informa favorablement l'ampliació del CAP. Per tant, s'ha fet la feina, perquè a vegades va sortint aquestes coses. Veïns de carrers, naturalment que hi ha hagut un problema amb els que executaven les obres que han fet fallida aquestes obres, naturalment. Escolta'm, i el que no hem fet ha sigut una cosa, ha dit, i que tot l'Ajuntament en sortíssim responsables. Desgraciadament ja tenim moltes sentències adverses contra l'Ajuntament, mal temps i altres que explicarem un dia d'aquests, desgraciadament, de lo malament que s'ha fet l'Ajuntament i que tots haurem d'algun dia pagar amb els impostos. Per tant, no hem volgut fer-ho malament. Demanem disculpes als ciutadans que s'han vist amb aquests problemes, però hem escoltat a tots els ciutadans, a tots, i els hem explicat el que s'havia de fer i com es resoldria. Senyor Pera. Sí, bé, no, breument. Recordo, i pel que deies del cas Pretòria, Genís Carbó, imputat en el cas Pretòria, responsable de planejament de l'Ajuntament durant 4 anys. Dic perquè pensàvem que no hi havia ningú. És veritat. I llestimosament, perquè penso que és un gran professional. Això, una de les coses que volia aclarir. El tema de la llei, la llei ho diu, el 10% de l'aprofitament, HPO, ho diu la llei. Altra cosa és si els construïm o tenim els diners, però els hem de construir. Hi ha un plaç per construir-los. I, per exemple, estem ara treballant molt intensament amb unes persones que l'any 2005 van deixar de complir un conveni signat amb l'Ajuntament, on havien de fer 60 pisos socials, 60 pisos HPO, i els han de fer, perquè ho diu la llei i perquè ho demana l'Ajuntament, perquè els compromisos els compleix l'Ajuntament, però també els particulars. Senyor Cero. Abans m'he quedat a mitges, que s'estaven comentant el tema d'enredats per a l'ACA, francament, doncs, per què no han demanat explicacions? Respecte al nou projecte que vostès presenten, li he demanat moltes vegades com a regidor que ens justifiqui econòmicament aquesta diferència. Estem parlant de que el projecte inicial que s'havia aprovat per totes les instàncies públiques valia aproximadament 1.200.000. El nou projecte se'n va als 3.700.000. Li he demanat 1.000 vegades com es justifica aquesta diferència. Mai ha estat capaç de contestar. Estan esforç.
Jo crec que liem una mica la gent amb el vareu, perquè no, el final és que tots els partits polítics vam estar d'acord, per tant, si ens van enredar, ens van enredar tots. Però qui va fer les obres no era un projecte de l'Ajuntament, d'un tècnic, va ser l'ACA, l'Agència Catalana de l'Aigua, la que va fer el projecte. Per tant, el projecte i la direcció de l'obres també va ser de l'ACA, que quedi clar, o sigui, era l'ACA el que va fer-ho. Dos, escolti, els veïns que han patit molts dies, molts mesos, i no hi havia solució. Quants mesos han estat parades les obres? I Convergència i Unió van fer propostes per intentar posar la segona, que fessin obres, si haguéssim començat les obres amb un carrer per carrer en comptes dels cinc, van posar moltes propostes i evidentment no se'ns va recordar. I aloran, el Genís Carbó, imputat, però per una cosa particular, fora d'Arenys. Arenys de Mar, l'Ajuntament d'Arenys de Mar, no ha estat imputat mai. Mai. És com qualsevol de nosaltres que tenim una feina a part de l'Ajuntament, que algú tinguem algun problema a la nostra feina. No té res a veure en dins de l'Ajuntament, que quedi clar també. Senyora Balliu. Jo en primer lloc el que volia dir era que no, buscar confrontació política no la volem buscar. Nosaltres creiem que hem d'anar tots a una i hem d'anar tots a una, tots, perquè tenim un projecte comú. I em sap greu de que hi hagi aquesta cosa que sembla que anem uns contra els altres. Al contrari, tot el suport amb totes les coses, sobretot de joves, d'educació i de tot el projecte comú que tenim com a poble. Senyor Caldeira. Cosa que segurament hi podem anar tothom a la una és amb el tema del CAP. S'ha parlat de l'ampliació. Nosaltres tenim una proposta en aquest sentit que no és tan ampliar com desdoblar. Però i el que també comentàvem quan hem explicat la valoració del mandat, nosaltres quan hem comentat que es perdia un llençol a cada bugada, el que estem parlant ja no són de retallades, estem parlant de segadores. I llavors nosaltres el que diem és que precisament el que cal és aconseguir no perdre res. No perdre res. Hem de tocar de peus a terra, hem de parlar amb la gent del CAP i hem de saber exactament quin és el dia a dia d'aquest CAP. I aquest CAP actualment, com la resta de CAPs que tenim a la zona, estan patint una situació, diguem-ne, d'insostenibilitat, de que les persones que estan treballant no saben si el mes vinent hi tornaran a ser. Això precisament és una de les coses amb les quals segurament tots hi estem d'acord i sobre això també podem potenciar-ho. Senyora Quintero. Jo, per la meva ignorància, sí, segueixo insistint, per què s'ha fet la Riera abans que el Vareu? És que no ho entenc, m'agradaria saber-ho. I després a veure si podem parlar també una miqueta de promoció econòmica, perquè crec que la regidoria de promoció econòmica està una miqueta, doncs, no abandonada o necessita estar més ben dotada i donar molt més servei que avui en dia crec que és també el principal. No? Molt bé, hem d'acabar aquí. Ja sé que m'han demanat les paraules. Aprofitin el segon bloc que començarà després d'uns minuts de publicitat per recuperar, si volen, algun fil argumental. Pararem 5 minutets per uns consells publicitaris i tornem tot seguit a abordar les propostes d'aquesta nova legislatura. Fins ara.